no podem oblidar un dels menjars més atàvics de casa nostra, el pa amb tomàquet. I el Martipol va dedicar aquest poemàs. Pa amb tomàquet. Déu ens doni. Ser catalans per menjar un pa amb tomàquet. Al contrari, Miguel, Martí i Pol. jo li crec. Però va, supero. Jo quan estic al pernil, doncs el pernil. A la taula hi ha dit, El primer crit. més llarg que un dia sense pa. Més poc Conformar-se amb les engrunes. a tot arreu. Volen, fals. Calla, si menja sardina, Com pot passar que l'espira. menja sopa Se les pensa totes. i també hi ha dites. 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 I la cua fa referència pròpiament a la del cavall, no a la que tots nosaltres estem pensant. O sigui, que el cavall es cava la cua, cagada. Narcís Comadira esprega viu amb la lemonia i amb els dits fregava els mots. Per l'ús de la poesia com a tinta d'antologia cap a llavis més remots. Josep Pedrals. Mayor en gloria de Josep Maria de Sagrada, sempre passat com el... No cal dir que això sí que està posat sobre la taula. la mà dels ous. Hi ha aquella que s'ha fet famosa per una truita, ara s'ha fet per l'ou. Això ho va dir un carremer a les cireres Allà al bacallà, i agafa la paella pel mar. ja se sap, talla rebenté. El millor tros es mereix. Molt bé, doncs a tu, com et dius? Pablo. Molt bé, Pablo, a tu, especialment, et dediquem ara aquest poema, aquesta meravella de Santiago Rusiñol. Vinga, sisplau, vinga. Pablo es mereix un aplaudiment. Bueno, jo faig Soc un pobre desgraciat, sense família i sense llar. Em van tenir els meus calçons. I vol ser un bon soldat, i la guerra està armat, i veuràs com els canons surten i el fem servir habitualment en plats d'arròs. o sopes o carnissar. Rosa plena de terra. El cometa, Cortalou. el Montserrat, El Palo Santo. el Tardà, El Marbenet. el Rosa de Penjar, El Raf. el Pere de Girona, El de penjar de Ramellet. el Ligúria, El Cherry. el Pebrot, El de Benac. el Mandó de Collserola, Etcètera, La de etcètera. Segat, la de Figuera, la de Coll de Narcó les i, Calunya, evidentment, el Calçó. Ceba, Però per quin voler? El Camasset. Camagroc, El Rovelló. Vinatell, El Fredolit. Carlet, La Trompeta. Rubiol, El Set. Moixernó, Sinyol. Tòfona, Cubella. Llanera, Ulleric. Pebràs, Múrgola. Camagroc, Llaterola. Gírgola, Oldarrell. Orella de Gat, Vent de Llop. Cama de Perdiu, Camarol. Cresta de Gall, Llengua de bou. de sopa, escudell, brou, ranxos i consumell. En diem una ullada, bullinada, calderada, catxaruda, xarronada i xarronada. la gastropoesia.